Ei, hola, què tal? Com anem? No sabeu qui sóc? Tinc dues banyes, un de color vermell, negre... Ui, veia que veia. Oh, sóc el dimoni, hola. Us ensenyaré la postura. Us ensenyaré, sóc el dimoni. Cap aquí, cap allà, cap el dimoni. Bueno, aquí teniu unes quantes figures molt boniques, però jo us ho dic totes, No us donin pel sac, no us donin a tots pel sac. Vinga, fa l'altra volta. Cap allà. Mira aquí, com diria Feliç, Els donin a tots pel sac. Pel sac els donin. Mira el caganer, no sé si es veu. Quin cagarro. Vinga, fins una altra capullosa.